aquest dictamen ens dona la raó quan valorem que aquell dia els grups municipals no van actuar d'acord amb el que estableix el reglament i que, per tant, es van situar fora de la legalitat i van actuar de forma il·legal. Aquest dictamen és un dictamen que no és vinculant, a més per als 6 membres que composen aquest organisme de control que es va aprovar amb el reglament, però que té un valor polític important i que creiem que ara doncs, la pilota està en la teulada dels grups de l'oposició que van emetre aquell vot que la Comissió de Garantia en alguns casos considera que són vots no vàlids. Ja hem sentit a la CUP rectificant públicament, dient que assumint que es van equivocar i que estaven disposats a modificar la seva posició, i ara a partir d'aquest informe doncs esperem doncs, a veure com respondran el resta de grups municipals. Els partits polítics poden representar els ciutadans però no poden substituir-los amb mecanismes que es creen de participació directa i que per tant quan se'ls substitueix en aquests mecanismes es vulnera els seus drets.